Doncs vinga, per fi ens trobem amb un dels referents més brutals que jo crec que podem presentar aquí al Love, una persona que porta doncs, donant-nos contingut a través de les seves xarxes, si no m'equivoco, des del 2011. Bueno, més o menys. Bueno, més o menys. Ara ens posa els matisos, sí. Vale? Ella és una persona que ens encanta, és una persona crítica, que té una personalitat brutal. La tenim aquí al nostre costat, la presentem ja. Es diu Àlex Gibert! Com estàs, Àlex? Super, molt contenta d'estar aquí, molt feliç que m'heu convidat. Joder, és que el plaer és nostre. Exacte, nosaltres també estem molt feliços de tenir-te. I ho hem dit al principi, creiem que sortirà una conversa entre amigues molt guai. Super. I podem comentar un petit fet que ens ha dit off antena? No, és que hem de començar amb com hem començat nosaltres fora d'antena, o sigui... Acabem de passar 3 minutets juntes, vale? Amb l'Àlex, ens estàvem coneixent així, jigaja, tal, no sé què, i li hem dit, Àlex, que vols una miqueta d'aigua? Mira, et donarem els gots, vale?, que tenim a la meitat d'una torre de gots de paper que tenim aquí posats, vale? Ens diu, jo no sóc escrupolosa, i li diem nosaltres, ai, jo sí, Xènia Casado, jo sí, vale? Llavors, ella ens diu, no, si de fet, punts suspensius, i digues tu el que has dit. De vegades comparteixo el raspall de dents amb el meu nòvio. Però després has afegit una frase millor. Ah, que fem... Que no és el més guarro que fem. Clar, és que és veritat. O sigui, la gent s'escandalitza. La gent s'escandalitza molt quan els dic del balada, que asco, i és com, a veure, no et dones petons en parts més guarres que la boca amb la teva parella, saps doncs què vull dir? Sí. No passa res. No passa res. Jo sé que els artistes segurament no ho recomanin i jo no ho recomano, però de vegades, quan es viatja i jo m'oblido el raspallo i se l'oblida, ho fem. Una vez al año, ja ho diuen, no? Una vez al año. Jo ho veig romàntic. Fins i tot, que sí, és romantitzar fins i tot les cosetes més porquetes. Total. A mi m'encanta, així hem començat, obrint-nos el canal i sobretot trencant el gel, que també et volíem preguntar com estàs avui, no? Que és el que ha dit la Berta. Doncs pues molt feliç. Avui molt contenta perquè porta 3 dies sense sol i a mi això em fa feliç. Ja. L'hivern no el porto bé, però mira, almenys s'acosta la primavera i el bon temps. Tu ets molt salamandra, eh? Tu quan arriba el bon temps fas molt bon contingut i fas, encara m'atreviria a dir, més contingut de lo normal. Sí, o sigui, jo sóc bastant d'estiu. De fet, sí, l'any passat vaig intentar evitar l'hivern com vaig poder fent viatges, però aquest any estic més estalviadora i de moment estic vivint l'hivern intensament i no porto bé, no m'agrada gens. És el que toca, tranqui, tia, que d'aquí res ja entra la primavera, que la sang altera i la gent està increïblement més feliç i guapa i tota la vida, sí, 100%. Sí. És que aquests mesos són els pitjors, són els mesos en els que estem més blanques i ens veiem més lletges. És que hi ha gent que està guapíssima blanca. Ja? Jo no. Jo tampoc! Ah, estic groga. Groga, no estic blanca, estic amarillo Simpson. Que doncs no, dones, no se't veu ni groga ni blanca. Jo no m'agrado, no m'agrado. Bueno, va, si us sembla, comencem parlant. Comencem. Vinga. Jo avui he entrat al teu canal de YouTube i dic, bueno, a veure l'Àlex quan va penjar el seu primer vídeo, perquè tu eres un referent meu, jo me'n recordo. Sí? L'època daurada de YouTube jo et seguia. Sí, jo no sabia això, eh? Sí, clar, he començat a baixar, hi havia molts vídeos, baixa, i he trobat aquest vídeo del 2013. Sí. Hòstia, tia, no sembles tu, Àlex. Qué fuerte. Podem parlar del malament que toco la guitarra? No, tia. Cringe. No és cringe, tia, no perquè això et vas fer coneguda. Jo un petit on veia i penso que boníssima, en plan que cookie... És a dir, jo aquí anava a tercera de l'ESO. Clar, quants anys tenies? 15? 16? Jo crec que aquí tenia 14, però aquest vídeo el vaig penjar a YouTube, però no pretenia fer-me creadora de contingut en cap moment. Okay, o sigui, al principi penjava covers a internet perquè m'agradava molt cantar, bueno, m'agradava. Vaig descobrir que m'agradava bastant tard. O sigui, jo tocava la guitarra des de petita, però vaig començar a cantar als 12-13 anys i penjava vídeos al Facebook, a YouTube, però un a l'any, potser. I la gent, suposo que els teus amics els devien veure i tal, lo típic que ho penges pels amics, no? Exacte. O sigui, em comentava la meva família, els meus amics, i ja. I ningú, i no arribaven tampoc molt lluny. S'han anat fent més, han tingut més visites arrel de que m'he fet youtuber. Clar. Abans no els mirava ningú, la veritat. Que fort, però llavors, com és que vas començar? Per quin motiu? Què va ser el primer que tu vas parar l'atenció de dir, buah, és que a partir d'aquí sóc creadora de contingut? Vale, jo vaig començar perquè amb 19 anys em vaig mudar a Berlín. Em vaig pirar a Berlín, estava fent primera carrera i vaig dir, tota la mierda, me'n vaig a Berlín a viure. I què tal?
I allà vaig començar a fer vídeos de la meva vida, blogs. O sigui, jo era superconsumidora i sóc encara a dia d'avui superconsumidora de YouTube. M'encanta mirar vídeos. Sí. O sigui, els teus me'ls miro. En sèrio? Ah, me'ls miro. Que maco! Miro, o sigui, jo... Tothom que pensi contingut a YouTube, o sigui, òbviament, si t'interessa, sóc bastant fiel. I vaig començar a fer blogs perquè, doncs això, imitant una mica els meus referents d'aquella època. I ho feia en català. Uah, ídola. Hi ha blogs en català a YouTube meus. Sí? Però no ho hem trobat, això. No sí, hi ha blogs en català sí. I ja vaig veure un mashup que em sembla que en es català. Diu de cançons en català. Sí, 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 I sí. També feia la tia, és que, bueno, revolucionària ídola, feia covers de LDS, en plan Lágrimas de Sangre, La Raíz, l'amo. Que sí. Jo tinc covers de Lágrimas de Sangre, de Zoo, de La Raíz, el mashup de música catalana. Eso hauria de ser viralíssim, saps? Però jo, en aquella època, el contingut en català no funcionava. Yeah. Era demasiado pronto, era too soon. Llavors, jo ho feia en català perquè jo parlo amb el meu entorn en català i amb les meves amigues i família en català. Sí. Però hi havia gent random que arribava al canal que em deia «Oye, no entiendo lo que dices en los vídeos, por favor, habla en castellano». I jo vaig dir «Ah, bueno, això pot ser una feina». I a poc vaig començar a canviar l'idioma. Vale, tot però... això... Perdó. Ai, per... No, Berta, dona-li. No, anava a dir tot això mentre estaves a Berlín o sí. Llavors ja vas fer el canvi a castellà quan ja vas tornar... O sigui, el primer blog de Berlín és, el quan considero que vaig començar a YouTube, que d'això fa 7 anys, 2016, 2015, no me'n recordo, soc dolentíssima en mates, però per aquella època vaig fer aquest blog el primer dia de Berlín. O sigui, jo no havia anat mai a Berlín. I el primer dia que vaig anar va ser per anar-hi a viure. I aquell blog d'aquest dia d'aeroporto de Barcelona, aeroporto de Berlín, tal, és en català. Val. I és un blog random que no té cap mena de fil argumental perquè jo era jo amb la meva càmera i... Pues aquell vídeo és en català i els primers també, però després ja vaig dir, bueno, anem a arribar a més públic i això potser pot ser una feina, saps? Però aquí està la cosa que abans has comentat que, bueno, en aquell moment el català és zero, vale? No. Què és el que ha canviat en aquest temps com perquè ara el català sí que valgui i abans no valgués? Jo crec que abans hi havia molt poca gent comparat amb ara, que ara, literalment, tothom té un conegut que es dedica a això, saps? Sí. O sigui, abans és que hi havia 10 persones, 15, i poc a poc cada cop era més. Quan jo ja vaig entrar ja hi havia més, però en català... És que jo me'n recordo que vaig quedar amb el Joan, amb el Joan Bé? Sí, perquè va ser el meu compi de pis, el Joan. La quarantena vam passar junts. Què dius? La quarantena, doncs sí. No fa tant, llavors. No fa tant. Però jo el Joan, abans de viure amb ell, el vaig conèixer. Jo vivint a Berlín, venia de tant en tant a Barcelona. Ok. I com que ens seguíem i pues, ens seguíem per internet, un dia vam quedar a la UB, me'n recordo, a la seva facultat. I vam quedar i vam fer un vídeo junts, que està por ahí també, un blog que surt d'allà, que estem junts. I més endavant, quan jo vaig tornar a viure a Barcelona, buscava pis i em van dir, pues jo tinc un pis, en plan, vente. Uau. I vam viure junts un any i mig o així. Home, per passar la quarantena ja vau, o sigui, vull dir, ja està. No, va ser una quarantena molt guai. Sí? Ah, mira, sí. Que bé. Sí, se lo va ser divertida. Sí, dura, però molt divertida. O sigui, literalment, recordo, bueno, sí, molta festa. Què? Dintre casa. Però que guai. I llavors éreu només el Joan i tu? O no. Hi havia algú més? Érem jo, el Joan, dos nois més i una noia. Però quants sí. Metres quadrats tenia aquell molt pis? Molt petit. Un lavabo. Oh! No hi havia balcó. Sí, sí. Tia, però quin desastre més xulo, no? Sí, o sigui, era molt agobiant a nivell espai, però molt divertit. Que guai. Se'm va passar ràpid. Bueno, i parlàvem de xerrar en català amb la gent. També xerres amb l'Òscar en català, amb la teva parella? Sí. Parlem, sí? Fem una barreja una mica rara, perquè ell realment, amb la seva família parla en castellà, però amb mi des d'un principi em va sortir parlar-li en català. I jo mai he tingut un nòvio en castellà. Que fort això, tots en català? Tots. Molt que fort. No, a mi també m'ha passat, Costa. Jo només nòvies en català, És que em costa molt enamorar-me, saps? És com raro. I me'n recordo que fins a... O sigui, ara ja no, però va arribar un moment de la meva vida que jo vaig dir, només he tingut relacions en català. Ara ja no. Ara ja no. Oh. Però durant una època llarga de la meva edat adulta, podia dir això i quan em vaig pensar vaig ser com... ¿Esto es casualidad o estic buscant activament, saps? No, tia, però podem dir tal qual. O sigui, aquest és un programa que s'emet tard. O sigui, tu prèviament només follaves en català. Ha canviat això? Folles en un altre idioma? És que no. Aquesta pregunta la vaig fer a la PM una vegada i ens interessa, eh? Aviam, què... O sigui, ara en català, però sí. Durant una època de solteria he estat amb gent d'altres països. Clar, a Berlín, com que tu bo, feies. Clar, no, jo a Berlín tenia parella. Ah, ok. I era català. Okay. Ah, que bo, però llavors en quins idiomes més? En mira, anglès? En anglès un només.
És que em pixo, m'encanta. Era alemany, però no va ser a Berlín, va ser aquí. Hòstia. Però en anglès, perquè jo parlo alemany, però no tant com per... Sí. I sleep dish o alguna cosa així, no? Sleep dish, no. Clar, no. No està acceptat. No és gaire sexy l'alemany. No, gens. No posa gens. No. Però diuen que el català és massa soft com per ser sexy en el llit. Jo el trobo molt maco. Jo crec que pots introduir... Jo sóc fan d'introduir paraules en anglès. O paraules en... Saps com... Jo estic follant i de cop em diuen baby i s'entreu. No, però dius... Tifoc. Clar, és que ja... O sigui, jo, per exemple... Àlex, que bo, aquella que ens ho diu. No, o sigui, jo, per exemple, el meu dia a dia sí que dic rotllo, buah, fuck, saps? En plan, ho dic. Llavors, us podeu imaginar. Que bo, Àlex. Porta aplaudiment per aquesta persona que és que només està dient coses crudes de la seva vida, s'està obrint el canal i això ens encanta perquè és el moment de compartir, de passar-ho bé i, tio, de que passin les coses aquestes, que són les coses de la vida que passarien en un bar fent unes cervesetes after work, saps? Que ja que estem parlant d'això, perquè no veiem el vídeo, amb l'Òscar, que és el protagonista de tot això, sisplau. Ho esteu vivint màxim, eh? M'encanta aquest vídeo. És que... Jo el que li dic sempre a l'Òscar és que penso, la gent que ens deu veure deu pensar, esto está súper súper pactado. Però és que si veiéssiu la nostra relació és encara més empalagosa que aquest vídeo. En sèrio? Sí. Jo t'ho anava a preguntar, és igual o feu una mica de postureo? No, tio, o sea, primer que jo és la primera parella que he tingut durant tots aquests anys que he mostrat així, saps? En plan com tan novios. Sí. I perquè amb ella em surt, no sé, i sí que estem com super enamorats i t'ho juro que... jo sempre dic, és que la gent es deu pensar que estem postureando, que flipes, però... T'ho juro que ens passen... O sea, això és un dia que estàvem random i vaig dir, vaig a cantar-te una cançó que m'he pres l'altre dia amb ukelele, saps? Que maco. I sí, és molt mono. Quant de temps fa que esteu junts? Pues no fa tant, fa un any i poc. I com us vau conèixer? Ens vam conèixer a un bar que sempre anem de Gràcia, tenim una amiga en comú i ens va presentar. Jo després crec que sé quin és aquest bar de Gràcia. No perquè et persegueixi, òbviament, sinó perquè... Pot ser, perquè sempre estem allà, eh? Tots, todo el mundo. ¿Quién es todo el mundo? Pues tot Gràcia. Tot Gràcia i tot l'Eixample Dret, també. Pot ser, no ho sé. Perquè a mi em dóna la sensació que jo també trepitjo. Després te'l dic. Després ho posem en comú. Després ho posem en comú, que potser ens hi trobem i tot. No hem de fer publi perquè no volem que s'ompli de gent. No volem que s'ompli de moltíssima gent, és veritat. Bueno, sí, doncs això, que no opines de ser els dos influencers. Clar. Una parella d'influencers, realment. Bueno, clar, jo quan el vaig conèixer i no tenia ni TikTok, i de fet jo, algo que m'atrau molt de les persones que les conec és que em diguin que no els agraden les xarxes. Perquè, o sigui, com a parella, sobretot, a mi m'agrada molt, o sigui, m'agrada molt la gent que se la suda molt les xarxes. Mm. Ho admiro molt i m'agrada molt i és com... Quin descans poder estar amb algú i dir, ai, no m'he de preocupar perquè si estarà penjant stories o el que sigui, perquè com que jo és la meva feina, clar, em relaxa com estar amb gent que sigui de fora d'aquest món. I a poc a poc ell va començar a penjar, jo li vaig animar, o sigui, ell volia penjar vídeos a TikTok, el va començar, li va anar superbé i com que ha trobat un nicho que és molt concret, en que és el de la música, pues, el rock dels 80 o de l'època que li agrada a ell, i li va superbé i estic supercontenta, la veritat. Que fort. Doncs mira, un fort aplaudiment per aquesta parella que, sense buscar-ho, al final els dos han arribat doncs, al mateix punt en comú, una feina similar. I clar, això és molt maco. Perquè ara cobreu d'això els dos, m'imagino. O ell té una feina a part de... Ell té una... O sigui, l'Òscar realment és actor i a part té una feina de... Com tots els actors tenen una feina secundària. Sí. Ah, ok. Sí. I ara està començant, és que acaba de començar bastant. O sigui, realment va començar potser fa mig any i ara està començant a tenir alguna campanya, o sigui que és molt reciente per ell. Jo sí que em dedico des de fa 6 anys a això. I jo et volia fer una pregunta, que abans ho has dit. Algun cop has sentit que el fet de tu dedicar-te a les xarxes, és que ho parlava amb la Juliana, és com un impediment a l'hora de conèixer algú? Perquè la Juliana em deia, a mi, per exemple, em coneixen i després veuen els meus vídeos i ja no tenen la mateixa imatge de total, mi. Sí. Et passa això? Sí, a mi em passa que crec que la gent jutja molt aquesta feina. I crec que la gent, potser que és més del meu rotllo, és gent que no li agraden els influencers, saps? Llavors, a mi tampoc m'agrada la paraula influencer, jo crec que sóc més youtuber, però sí que és veritat que la gent li dius que treballes d'això i ja és com... Serà super superficial, serà super juzgona, serà no sé què, i sóc tot el contrari, però bueno,
sí que és veritat que hi ha una barrera molt heavy amb aquest tema, no només amb nòvios i nòvies, sinó amb amics. Plan, la gent jutja molt aquesta feina. I jo quasi mai dic de què treballo. De fet, tinc una anècdota, que és que la meva única cita Tinder que he tingut, no li vaig dir al tio que em dedicava a això, no li vaig dir que no tenia Insta perquè no em xafardegés, i quan vam quedar em van reconèixer i em van demanar una foto i es va quedar flipant. No! Què li vas dir? Li vaig explicar. Ah, vale! M'imagino... Però clar, tio, però per què et demanen una foto, saps? I jo, bueno, a ver, soy Hannah Montana. Que bo, tia. És que ara m'ha recordat el meme de que tu sempre i jo recordem, el de i també soy, saps? Pallassa. És que és molt bo, t'ho juro, eh? És com la doble vida. Et representa això de dir-te youtuber encara? Perquè quan ho busquem a través de Google surt Àlex Gibert, youtuber. Vale? Creus que és una miqueta com el que està de moda ara de posar etiquetes a tothom que potser ja no els hi representen o que surt una miqueta així agafades amb pinces, bla, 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 tipus estil Laura Escanes, periodista? Vale. Clar, clar, jo realment, ara que estic a punt d'acabar la carrera, soc quasi comunicadora. Ah, parlem d'això, comunicació a la UOC, la mateixa carrera que jo. Sí? Què onda? T'està agradant? No. Ens passa a tothom. És que és igual que sigui a la UOC, és igual que sigui a la UOC. No, no, no és igual, igual perquè sigui a la UAB. A mi a la UAB m'encantava la meva carrera. Oh. Que jo estava fent comunicació audiovisual. Llavors era superguai perquè tenia un plató de ràdio, de tele... Era superpràctica la carrera. I a la UOC, clar, és online. Clar. Jo entenc que una altra carrera més teòrica, vale, però la meva, que jo he trobat a faltar més audiovisual. És molt periodisme, màrqueting, publicitat... I jo volia més editar vídeos, fer fotos, imatge, no sé què, saps? Però t'ho van vendre així o va ser tu no, que et no em vaig informar que... tampoc molt. I no hi ha comunicació audiovisual, és comunicació en general, saps? I sí que amb optatives tu vas triant una mica cap a on et decantes. Però bueno, bé, estic contenta perquè m'ha permès treure'm la carrera i treballar a l'hora, que això és meravellós. Clar, llavors vas començar a la UOC quan vas anar a Berlín. Sí, estava a la UAB, vaig deixar la carrera a tol, a la mierda todo, i em vaig apuntar a la UOC l'any següent. Però això em sembla molt guai, és que n'hem parlat molt poc de lo de Berlín, en plan... Amb 19 anys, anar-te'n a viure sola, com van reaccionar els teus pares? Clar, ells no en tenien... Bueno, ma mare em va dir, amb quins diners? Uau, brutal, molt bona pregunta. I li vaig dir, doncs jo què sé, buscaré feina. Llavors em vaig buscar aquí, abans de marxar a Berlín, vaig estar treballant en un nòstrum, que crec que ja no existeixen, potser. No existeixen els nòstrums? No sé, jo fa molt que no veig un. Jo també fa molt que no veig. Treballava en un d'aquests. Vaig estalviar una mica de diners i me fui a Berlín. I me'n vaig anar amb un nòvio, amb aquest que us he dit que era català. Joder, tu i els nòvios, sí. Sí, sí, mira. Et persegueixen per tot arreu, eh? O jo a ells. O tu a ells, és veritat. Parlem dels viatges, llavors, també. Mm-hmm. I és que tu has fet molts dels viatges més importants de la teva vida, també al costat del teu nòvio, actual l'Òscar. I és que us veiem aquí, doncs, a Londres, Berlín, Uganda. Sí, és sí. Que us trobem a tot arreu. Que maco, no, això? Sí, quin és guai. El viatge més guai que teniu? Teniu algun de preferit? Home, jo crec que el... Sí, el d'Uganda, jo crec. A veure, durillo, però molt, molt bonic. Perquè vam anar a fer un voluntariat allà amb Cooperating Volunteers, que són molt guais, i vam estar a Uganda, pues sí, allà en una escola amb nens, superguai. Ens va canviar bastant la vida, el que passa que sí que vam tornar una mica també xunguitos. Ja, en plan, ha de ser una experiència. Sí, vam tornar pensant, tio, som una merda, en plan, ara tornem al primer món privilegiados, sentint-nos una mica com... No sé si hem fet molt, saps? En plan, i no sé fins a quin punt podem... Fer més. Fer més, clar. Saps? I com fer-ho, saps? Però bueno, amb ganes de fer un altre. Sí? On el faríeu? Pues he estat mirant un que hi ha a Costa Rica. Anda! Que tenen un programa d'empoderament a la dona. Oh, superguai. M'encanta! Sí. El que passa que estic intentant també estalviar una mica. Vale. Llavors, estamos en ello. Keep calm, no? Sí. I ho farem, no? En un futur? Vull viatjar molt, però també vull estalviar perquè en algun moment de la meva vida vull comprar el meu pis, però és impossible. Ho sabem, tranqui, tranqui. I a Barcelona encara més, és impossible. És que és impossible, en general. Doncs escolta, un fort aplaudiment per aquesta dona que ho està lluitant igual que tots els altres. Joder, que és que a vegades pensem que la gent influencer, per ser ja influencer i tenir representació a les xarxes o a través de marques, ja té tota la vida muntada i realment, o sigui, hi ha una lluita, hi ha uns passos a seguir i tothom són persones que naixem i creixem de la mateixa manera, quasi. Jo crec que hi ha el nivell anar-te a Andorra i el nivell... et reconeixen pel carrer, però tampoc ets més rica que la gent que et reconeix. Saps el que et vull dir? Sí. Tu creus que estàs en aquest nivell?
O sigui, jo crec que és una feina que es cobra molt bé i jo he treballat d'altres coses i mai havia cobrat tant com ara, perquè, òbviament, de cara al públic i així no es cobra tant com a les xarxes socials. Però no tinc diners per anar a Andorra, saps? Llavors és un limbo complicat. És estrany, eh? Sí. Creus que et discriminen per no estar en el mateix punt, potser, que altres influencers que ara mateix ho estan petant extremadament? No, no crec que em discriminin. El que sento que em discrimina és la quota d'autònoms. 100%. Sí, no, és que clar, és aquest el tema, que ser autònoma... O sigui, a Espanya és o cobres molts diners i et va molt bé i pots pagar tot bé, o els trimestrals et mors. Perquè jo els trimestrals... Clar, és que, i seguim parlant d'això, i perdona'm, Berta, que agafi la iniciativa de preguntar-li una pregunta d'aquelles que teníem por ahí, ¿vale? Perdona'm, és que et volia preguntar, sobretot, a part de la teva professió, sents que ara mateix, havent portat tants anys creant el teu tipus de contingut, ser una de les pioneres que va aparèixer a nivell YouTube i a nivell creació de contingut a Espanya, sents que ara mateix tu, com altres tipus de creador de continguts, esteu perdent aquella embranzida que portàveu abans i que altres tipus de contingut, com per exemple els que t'acompanyen a tu amb la teva agència YouPlanet, són per exemple l'Abellido, Axocer, tenim allà també Xbuyer, tenim allà Lídia Rauera, etc. Creus que aquesta gent us considera ara mateix velles glòries? Clar, jo és que tampoc em considero superpion. Ojalà, ojalà dir-te que estava des del 2010 a YouTube, però vaig... O sigui, jo crec que sóc com de la meitat, saps? Em considero, no de les primeres, però sí com de, doncs això, 2016 o així. I jo crec que també, o sigui, segueix el curs natural de les xarxes socials. O sigui, hi ha gent que és nova, que és més jove, que fa coses... És que jo crec que és un target diferent el que tenim. I fem contingut totalment diferent, llavors jo no em comparo. Intento, en general, per salut mental, no comparar-me amb ningú a la vida. Exacte. Però en xarxes encara menys. Perquè crec que tots fem el nostre contingut, que és únic i que... O sigui, que jo m'alegro molt si a aquesta gent li va bé i jo faig el meu camí, encara que sí, jo què sé, potser no estic tan de moda com... perquè no sé ballar. No sé fer TikToks. Això és un altre tema. Que, de fet, a mi el que més m'agrada de creadores com tu és que us heu sabut adaptar a aquest canvi i el teu contingut es veu clarament que ha canviat sota el meu punt de vista, com tu has canviat. O sigui, heu anat com a la part. Tu has canviat com a persona, el teu contingut ha canviat. O sigui, jo veig els teus vídeos són molt diferents, el dels creadors de contingut, per exemple, que ha dit la Xènia, perquè tu ets com... Jo, si t'hagués de definir amb una paraula, diria natural. O sigui, fas que com... O sigui, sembla com effortless, però no ho és, saps? És com... Fas vídeos que jo mai m'atreviria a fer perquè em faria por que no es veiessin, però precisament per això és com que m'agrada molt el que fas. I que guai. Crec que és molt, molt guai. Sí. Sí, també intento no caure en el voler ser viral, saps? Exacte. O sigui, perquè és molt fàcil, de vegades, quan un vídeo et fa viral, perquè has fet alguna cosa que saps que funcionarà, és com una mica una droga, saps? El 100%! Pal. És com, uf, 100%. Que fàcil, saps? Però vull mantenir-me una mica en el que realment a mi em fa sentir orgullosa, que després miro el meu vídeo... Quan et mires un vídeo teu i te'l remires 10 cops... Sí, ahir no t'agrada. No, no, ahir és, del pal. En canvi, hi ha vídeos que els miro un, o sigui, els edito i ja no els puc tornar a mirar. Ah, vale, vale, com, vale. Perquè és com, no sé jo si he sigut molt fiel a mi mis valors i a mi misma, saps? En canvi, els vídeos que dius, ai, que guai, m'agrada com ha quedat, encara que després tingui 1000 visites... És molt més reconfortant. És igual, perquè a mi m'agrada i me sento proud del meu contingut. 100%. Clar que sí. I partint d'això, també jo crec que m'ha semblat bastant interessant que recalquis que hi ha gent que sí que sap quin és el contingut que es fa viral. Podries posar algun exemple de contingut que sàpigues perfectament que es podria viralitzar? A veure, jo crec que ho sabem tots una mica. Si et dediques, o sigui, si mires TikTok activament cada dia, jo ho faig. I crec que més o menys ja sé quins vídeos em funcionaran més que altres. A mi, per exemple, em funciona menjar a TikTok. Mira, tenim un vídeo perfecte. Sí. Posem-lo. Dono de pistacho. Nunca l'he provado. Let's go. Buah, tio, m'estan entrant unes ganes de menjar aquest dono. Està relleno. Oh, súper relleno. ¿Cuánto le das al dono? Un 8.5. Pruébalo tú. Pero quiero comer esto primero. A ver. Clar, però és que funcionen per les ganes que li fan a la persona de provar-ho, tio. Total. El vídeo on menges els taquis extra picantes, jo que amo els taquis, uf, vaig passar una gana mirant els teus vídeos, xaval. Pues a mi m'encanta veure vídeos de gent menjar, llavors pues, a la gent també li agrada veure'm menjar, pues, jo feliç. Que I els vídeos de haul de la meva compra del súper o del bazar... A mi m'encanta fer-los. I és molt diferent, és molt random, molt guai. Sí, jo faig, és que és això, a TikTok jo crec que no... O sigui, que faig una mica de tot. Faig el que faig a YouTube en un blog desglosat
en mini TikToks. O sigui, en un blog ja veus que faig la compra, exacte, que menjo, que no sé què, doncs a TikTok ho faig desglosat en diferents TikToks. Que, per cert, parlant del menjar, avui he vist els teus stories i has posat algo vegi del Mercadona o algo així. O ahir, bueno, pot ser. Sí, et volia preguntar si eres vegana o vegetariana. Vale, ho he sigut. He sigut vegetariana 6 anys. Vaig parar... Bueno, no he parat. O sigui, a veure, jo ja no em considero, vale, okay, perquè els primers anys sí que era molt estricta i em funcionava molt bé i tot això, perquè a més també la meva parella en aquell moment era també vegetariana, okay, i menjàvem bastant vegà a casa, per això molta gent es pensa que soc vegana, perquè jo en molts vídeos pues, normalment faig la compra de casa vegana. Però no soc ara mateix ni vegetariana ni vegana, perquè faig alguna excepció i les vegades que he fet excepcions o així i ho gravo, perquè jo intento ser natural i clar, ho gravo. Si no me voy a comer una paella escondidas, pues la penjo, saps? O un tros de fuet. Saps? I per aquesta excepció ja és com... No vull que se'm tirin al coll, se'm tiren molt al coll, yeah, per aquest tema. Wow. Gent que menja carn, perquè això fa molta ràbia. Gent que menja carn, et critica tu per un dia menjar carn. És com, a veure, no sé, almenys estic intentant pues, fer alguna cosa a poc a poc. Ja no dic res. També no m'agrada que sigui la meva personalitat i sento que durant molt temps la gent era Àlex vegetariana, saps? I és com, no, sóc l'Àlex i a part pues, no m'agrada la carn i no m'agrada menjar carn i quasi mai em menjo i ja està. És que saps què passa? Que hi ha moltíssimes vegades que hi ha molts misunderstandings amb el contingut que crea la gent a través del menjar i coses d'aquestes. Creus que una desinformació del tipus de dieta vegana o vegetariana o real fooder d'alguns influencers, que són els més tops, podrien portar la gent a patir trastorns de la conducta alimentària? Sí, o sigui, jo crec que al final cadascú ha de trobar el que a ell o a ella o a qui sigui li senti bé menjar. I sí, això pot ser que tu et sentis superbé menjar-te 6 ous al dia i 4 filetes i a mi que em senti millor pues, menjar verdura, jo què sé, a la meva mare no li sent tan bé els llegums, saps? Vull dir, cadascú ha de conèixer el seu cos i saber quina dieta li va bé i crec que tu pots ensenyar el que tu menges, jo ho faig, però jo no ho recomano. Jo simplement ensenyo el que jo menjo i ja està. Crec que sí que de vegades és perillós parlar d'aquests temes perquè pot afectar a la gent, sí. I com es podria doncs, recomanar a la gent que... Jo sí, crec que això hauria de venir una mica de l'educació de les escoles, d'educar una mica a nivell intel·ligència emocional amb el teu cos, amb el menjar, amb com... la importància que li donem al menjar a nivell emocional i, bueno, jo crec que això hauria de ser de venir d'abans. Vale. Fort, molt bé, molt bé. Sí. Ens agrada aquesta resposta. Que guai, seguim. A mi se m'acaba d'ocórrer una pregunta. Jo vull saber el teu punt de vista sobre la cultura de la cancel·lació. Uf. No sé si algun cop t'han cancel·lat o t'has posat en una polèmica molt heavy i com ho has gestionat. A veure, polèmiques molt heavies no, perquè tampoc intento no mullar-me, que això també de vegades em fa rebre hate, perquè el hate arriba sempre. Sempre. Sí, de fet, és bona senyal que arribi el hate, perquè vol dir que ja ets important, que ja es parla de tu, que ja remous coses. I jo crec que tampoc faig res polèmic, com, o sigui, ja et dic, no vull ficar-me amb ningú ni vull discriminar ningú. Llavors jo intento com mantenir-me al marge i, òbviament, no estic a favor de la política de cancel·lació perquè crec que no coneixem prou la situació de l'altra gent com per opinar i és molt fàcil des de la comunitat de la nostra casa dir, ah, pues sí, pues esto es de la isla, no sé què, no sé quantos. Yeah. Però realment és que no sabem quina vida tenen ni què han passat ni... Vull dir, cadascú té la seva història i no la coneixem. Clar, és que el que diria ara ja ha passat de moda, però, per exemple, quan la Rivers va anunciar que es construïa la casa, el que ole li va caure... Que és que ole ella, tia. Hauríem d'estar tots superfalestos. Vull ser ella, o sigui, exacte. Quiero ser tu de mayor, o sigui, jo també quiero con tu edad tener una casa, ets la reina, o sigui, clar que sí. Igual que la Lola Lolita, igual, claro que es compra un mini pel seu cumple i un mes següent anuncia... Ojalá yo. Clar que sí, és que... Escolta'm, ara que estem a punt d'acabar, res, ens queden 3 minutets només d'entrevista. Mm-hmm. No t'hem preguntat encara quin signe del zodiac ets, Àlex. Molt càncer. Ah! Yeah! Yeah! Per què el dic això? Que ens agrada molt. Ens agrada. Saps el teu lunari i el teu ascendent, però? Sí. Escorpio... Què? Ascendent Escorpio i lunar Géminis. Que fort! Que el Géminis no m'agrada gaire, però bueno, Escorpio sí. És el que hi ha. I l'Òscar, quin signe és, tia? El Leo. Boníssim signe per un home. És Leo. Sí, a tu t'agraden molt els Leo, eh? Els homes Leo, a tots. Jo no havia estat amb cap Leo abans. I bona experiència, no? Sí, super. És com la millor persona del món. O sigui... És que sou millors amics, oi? Sí, o sigui, ell és superfàcil. Jo sóc més complicat. Jo sóc més dramàtica, més drama queen. És... Òbviament, és que tens dos aigües. Jo tinc tres aigües. Tu ets càncer.
Soc molt càncer, soc en plan... Tinc aquí un tatu que posa Drama Queen. I a plorar tot el dia, tia? Sí, òbviament, sí, clar, és que sí. Això ve per part de càncer. Escolta'm, parlant de cosetes d'aquestes, de la vida, de l'amor, del tal, no sé què, no sé quan, ens queda parlar sobre dues coses, sobre l'estrès i sobre la festa, que abans l'has anomenat. Com palieu l'estrès als influencers? Doncs pues mira, jo ara estic anant a dos psicòlegs diferents. En què dius? Es pot anar a dos psicòlegs simultàniament? Sí, o sigui, jo el online els dos, eh? Què dius? Jo estic anant al meu psicòleg que ja fa quasi, bueno, un any i mig o així que vaig, que em va canviar la vida i que em va superbé i que l'amo. I ara des de YouPlanet ens han posat una psicòloga. Oh! Que fort, que bé, I, no? Bueno, era com opcional i jo vaig dir, claro que sí. I com que faig cada 15 dies amb els dos, pues una setmana cada un. M'encanta, i compares? És que de moment he fet només amb la nova una sessió. Llavors ja us diré. Quina llàstima. Però estic contenta. Estic contenta perquè és molt diferent la teràpia, llavors m'agrada. Estic molt en un processo de self-care i evolució personal. Doncs clar que sí. Ai, m'encanta. Estic en aquest punt. Fort aplaudiment per aquesta persona que ens ha, o sigui, ens ha donat... ens ha obert les portes a pensar que sí, que dos psicòlegs ens poden anar bé i això no es parla mai. Ja us diré que jo crec que sí, que és molt guai, que és una sort. Ens encanta. És una sort, que flipes. Bueno, i ara estem una miqueta així de rauxa i disbauxa. També et volíem preguntar sobre una cosa que serà una miqueta més escabrosa, i és Venga. Que els influs, Àlex, o creadors de contingut, a vegades se us atorga un estil de vida una miqueta pues, així frenètic, de rauxa constant. Llavors, al tenir tants diners, moltíssimes persones de vosaltres, no et posem en el mateix sac si no cal, eh? Però al tenir tants diners gràcies a la vostra professió, sentiu que la gent del vostre gremi es pot arribar a drogar més que una persona anònima? És que fa poc parlàvem d'això. Depèn de qui et juntis. Jo crec que depèn més de la companyia que no dels diners que tinguis, perquè al final jo crec que és un tema, no és un tema de diners, jo crec que és un tema d'això, de quin tipus de vida portes. Saps? Si et juntes amb gent que ho fa molt, pues, acabaràs potser... Però tu has vist molta droga en el teu gremi? Creus que la gent es droga molt, molt més que abans? Jo crec que la gent jove en general ho fa. En plan... Jo crec que es fa. Jo ho he vist no en aquest gremi, sinó en general, anant de festa, ho veus. Però també et dic, jo no vaig molt de festa amb influs, llavors tampoc et puc dir. Vale. No vaig molt de festa amb influs. Bueno, doncs, pues, joder, jo crec que hem fet una trajectòria per tota la seva carrera. Sí. Li hem preguntat coses que són extremadament íntimes, personals. S'ha mullat moltíssim. Això és un tros d'entrevista i qui digui el contrari és que no l'ha vist de pe a pa. Fort aplaudiment per Àlex Gibert, mare meva! T'has sentit bé? Has estat super, guai? Supercòmode. Còmode aquí a casa? Sí, sí, com a una tarda d'amigues. Doncs escolta'm, nosaltres seguim aquí xerrant també com si fóssim la tarda d'amigues que diu l'Àlex Gibert. Ara parlem d'aquell bar on tu vas. Això és el Loft Compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem!